Benvinguts al TAS, al Master TAS que ens oferirà l'Álvaro Ribalta, un Master of Wine recentment coronat. Res, donar-vos la benvinguda. El president del Consell Regulador no pot estar aquí i m'ha demanat si podia fer una mica la presentació. Farem un TAS molt exclusiu, un TAS de 7 vins diferents, 4 dels quals són garnatxa blanca, 100%. Com ja sabeu, la garnatxa blanca és la nostra punta de llança del Consell Regulador i a partir d'aquí, detrás venen la resta de varietats. Després tastarem 3 vins negres, un vi garnatxa negra 100%, tastarem també un morenillo 100% i tastarem un vi que és cupatge de 3 varietats, les 3 varietats recomanades pel Consell Regulador, que són la garnatxa fina, la garnatxa peluda i la carinyena. Al final, una DO és una indicació geogràfica protegida que serveix per designar el producte originari d'un territori, en aquest cas és l'oví, i les seues qualitats, i això és una cosa que m'agrada remarcar molt, les seues qualitats hi venen donades per la climatologia, el que diuen els avis, el que hi ha dalt, pel terrer, el que hi ha baix, per les varietats que hi ha plantades en una zona de producció. Jo crec que avui tenim unes varietats molt representatives del que és el Consell Regulador. Tenim uns vins molt autèntics, tenim uns vins que estan triats precisament per l'autenticitat que tenen, perquè són vins elaborats de les mateixes varietats pràcticament, però que es caracteritzen per estar elaborats diferents i perquè et donen un registre aromàtic i organolèptic molt diferent. Per la qualitat dels vins, la majoria de vins estan molt ben puntuats per les guies nacionals, aquí està la Sílvia, la guia Vins de Catalunya, i també pel mercat internacional, i també per la representativitat. Com ja us he dit, el 80% del que tenim plantat a la Terra Alta és garnatxa blanca, garnatxa negra, garnatxa peluda, carinyena o macabeu. Crec que diu molt d'una zona de producció les varietats que estan plantades en aquesta zona de producció. I per últim, que sempre també reivindiquem, és el saber fer dels viticultors i dels cellers. Afortunadament, a la Terra Alta han fet un pas endavant. El primer tas que vaig vindre a fer aquí a Barcelona fa 15 anys me preguntaven si la Terra Alta era Catalunya. I ara, afortunadament, aquesta pregunta ja no està. Realment, la Terra Alta és Catalunya, realment cada cop creixem més a nivell de volum i també a nivell de valor econòmic, i això és gràcies, lògicament, als viticultors i als cellers que des de fa 35 anys estan apretant les dents perquè la Terra Alta sigui coneguda com una gran zona vitivinícola. Per desgràcia, cada cop està coneguda per altres temes que no tenen res a veure amb la viticultura, com és el tema de la transició energètica. Ara ens estan posant un munt de molins de vent a la Terra Alta que no volem. Nosaltres volem que la Terra Alta sigui coneguda com un paradís vitivinícola, però no pas com a un paradís per les centrals eòliques que ens estan posicionant al territori. Creiem que l'únic futur possible que hi ha a la Terra Alta és la vinya i el vi, i creiem que en les 6.000 hectàrees de vinya, 61 cellers, 1.200 associats al Consell Regulador, crec que tenim molt per oferir, a part del Sergi i la Garbinada, que bufen molt per la Terra Alta, però bufen també a altres zones de producció. A partir d'aquí, res més. Qualsevol pregunta, com que també estem aquí en petit comitè, seria interessant que poguéssiu parlar, comentem cada vi, i us deixo en l'Álvaro, que us explicarà els vins millor que ningú. Gràcies i benvinguts. Bona tarda, gràcies Jordi. Gràcies a la DO Terra Alta per convidar-me. Pels que no em conegueu, em dic Álvaro Ribalta, soc originari d'aquí de Barcelona, però fa molts anys que vaig viure a Londres, vaig anar cap allà el 2006 i ja després de 15 anys acabo de tornar. Afortunadament amb el títol de Master of Wine sota el braç, cosa de la qual estic molt orgullós. I res, la veritat que tinc un lligam bastant fort amb la Terra Alta perquè la meva àvia era de Gandesa. Llavors tenim aquesta relació i encara que no hi ha massa cops, tinc moltes ganes de descobrir la Terra Alta com es mereix i sobretot de poder-la comunicar a tots vosaltres com també se mereix. Trobo que és una regió amb un potencial tremendo. El Jordi ja ho deia que el futur de la Terra Alta és sobretot la vinya i el vi, perquè és una regió, com ha dit, al voltant de 6.000 hectàrees, de les quals més del 80% són de varietats de raïm autòctones. Hi ha molt poc raïm forani que ja s'ha demostrat en altres zones vitivinícoles, no només d'Espanya sinó del món, que poder no hi ha futur. Al final, quan plantes Chardonnay a la Terra Alta, el que fas és competir amb altres chardonnays d'arreu del món
i això penso que allà a la Terra Alta no pot guanyar. El futur de la Terra Alta, sobretot amb les varietats autòctones, en aquest cas la garnatxa, en totes les seves facetes, diguem, des de la blanca, la fina i la peluda. Llavors, doncs res, tenim avui 7 vins, els 4 primers són garnatxa blanca. És una varietat que és molt... té moltes facetes diferents. És una varietat que és molt mal·leable també en el celler. I veurem 4 versions molt diferents, totes d'elles amb molt de caràcter. Són vins que tenen molta identitat i sobretot quan estan lligats amb el seu origen. Està molt bé de parlar de garnatxa de Terra Alta, garnatxa blanca de Terra Alta, o està molt bé parlar de la varietat en si, garnatxa, però sempre associat a la Terra Alta, a l'origen. Perquè si el que fem és només promocionar la varietat, sempre vindrà alguna altra regió que planti aquesta varietat i es beneficiï del treball que hem fet nosaltres en posicionar aquesta varietat on es mereix. D'acord? Llavors és molt, molt important això, parlar de garnatxa, garnatxa blanca, garnatxa fina, però sempre, sempre lligat al seu origen, que és la Terra Alta. D'acord? I com ha dit el Jordi, sisplau, que sigui això un diàleg. Tenim temps, és el primer tast que fem presencial en molt de temps, és el primer tast que faig jo aquí a Barcelona, és el primer tast també que faig en català, o sigui que perdoneu-me si no em surt alguna paraula bé, poder la dic en anglès. Però sí, com deia, per favor, qualsevol pregunta que tingueu, feu-la saber, tant a mi com al bodeguer. Llavors, el primer vi que tenim aquí és el Panical, és un vi de garnatxa blanca, 100%. És un vi que, com deia abans, mostra la part més primària, diguem, de la garnatxa blanca. És un vi que està fet totalment en acer inoxidable i només voldria presentar el primer convidat. Vols presentar? Sí, sí. Hola, bona tarda, soc Esteve Rufí, de Celler Rufí. Primer que res, donar les gràcies a l'ADO per permetre-nos vindre a explicar els nostres vins. I llavors també donar les gràcies al nostre enòleg, Joan Bade, també aquí present, també porta un vi d'ell. I molt contents en això. Aviam, Celler Rufí, som un celler familiar, en vinyes pròpies, pràcticament en blanc tenim vernatxa blanca 100% i en negre, vernatxa negra i carinyena. Som un celler ecològic, fem servir clarificacions veganes, ja torno a repetir, és producció pròpia de les vinyes nostres, que primam per sobretot la qualitat, defugim una mica de la quantitat. Som ecològics des del 2008. Quantes hectàrees en teniu? 15 hectàrees. A quin poble? A Batea. Tot a Batea. Tot a Batea, sí. Som ecològics des del 2008 i el treball ecològic el que ens ha permès és retrobar els sols i retrobar sensacions que avui ja tinc una edat, teníem una mica oblidades. I crec que aprofitant les noves tecnologies no hem de perdre de vista el conreu històric i el cultiu de la vinya, perquè al fi i al cap el que aconseguirem fent un bon producte de raïm és fer un bon producte de vi. I a partir d'aquí jo crec que t'us he dit tot el que t'us havia de dir. Si teniu alguna pregunta... Aquest vi és tot fet en inoxidable? És tot fet en inoxidable, sí. Deixeu en les lies un parell de mesos, així? 2 mesos i mig en lies. I d'aquí a botella? D'aquí a botella, sí. Clarificar en proteïna de pèsol i llavors en botella. Llavors la idea darrere d'aquest vi és mostrar el caràcter primari, mostrar... Totalment. Sí, és un vi jove, és un vi que t'aguanta, el treball en lies te permet allargar-li la vida, t'aguanta fins al febrer, març, t'aguanta molt bé i això.
Llavors, tema de mercat d'aquest vi és el que penseu que es pot introduir més en cartes per servir per copa, una introducció a el que és la vostra gamma? Com ho posicioneu aquest vi? Aviam, com a vi jove, pot entrar en copes i pot entrar en restauració, en peixos, tot i que les vernatges a vegades són un pèl a pujar des de... És que les vernatges han de tindre un pelet de grau, jo crec que un pelet de grau per traure totes les característiques molt bé. I este vi fa 13,5, però és un vi molt fàcil de beure, és agradable. Al final el que no han de tenir és por de mostrar el caràcter de la Terra Alta, no? La Terra Alta és un puesto on fa calor, és un puesto d'extrems, fa molta calor a l'estiu, fa fred a l'hivern, tenim aquestes marinades que també ens ajuden a tenir una mica més de frescor i sobretot els cercs que també ajuden a treballar en ecològic, sobretot. Llavors, jo no tindria por que el grau es pugi de 13,5, 14, al final és la característica, és la personalitat d'aquest tipus de raïm i dels vins. Si féssim un vi de 11 graus, al final no hi hauria... No seria Garnacha Blanca. No seria Garnacha Blanca, no seria Terra Alta, no tindria xitxa, no podria expressar tot el seu potencial. Fins i tot un vi jove no cal que siguin tots superfrescos en acidesa molt alta i 11 graus d'alcohol, perquè és que no seria Garnacha Blanca. Al final la frescor també ve d'altres... es pot mostrar d'altres maneres, no sempre amb l'acidesa, i jo el que trobo, sobretot en les garnatxes blanques més joves, és que tenen fins i tot un punt de salinitat, quasi un toc salat, que et fa salivar, que et fa voler beure més. Llavors aquesta és la frescor que s'ha de buscar en aquesta regió, jo crec. Molt bé, teniu algun dubte més? Algun comentari del vi? Està molt net, està frescor d'elles. Té bastanta presència, o sigui, té cos, es nota la fruita madura, però és un vi bastant fluid, o sigui, no és empalagós, no té aquest pes, aquesta dolçor i aquesta maduresa de fruita quasi extrema que no et permet fer una altra copa. És un vi que és molt fluid i és molt fàcil de beure, fins i tot amb aquest cos, però al final el que hem de fer és vins identitaris. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Mentre anem servint el segon vi, l'Edith, que és la responsable del celler, ens presentarà el celler y el vi en sí. Buenos días a todos. Yo soy la enóloga. El proyecto Adalta es un proyecto de dos franceses que se llaman Marc y Emma Bournassot y que tienen desde unos 20-25 años una bodega en Empordà. En el año 2016, debido a una mala suerte de piedra en el Empordà, descubrimos la Terra Alta. Y nos encantó realmente la situación geográfica, la calidad de los vinos, las viñas, la autenticidad de los vinos, de la gente, de todo. Y el proyecto maduró en la cabeza de Marc y Emma y me han dicho, Edith, queremos hacer un proyecto en Terra Alta, queremos hacer algo. Ok. Pues yo, francesa, me puso en contacto con unas personas una persona de la Terra Alta y encontramos un viticultor con quien tenemos nexos bastante fuertes y con él hemos buscado viñas y elegido dos parcelas, una de blanco, una de tinto. La parcela de blanco está en los bancales de Batea, a unos 400 metros de altitud, en gobelet, no sé cómo se dice, en vaso, sin riego, sin nada. Y una viña bastante fuerte y al mismo tiempo bastante débil,
porque con la calor de los veranos, pero realmente esta viña vibra. Y luego intentamos poner estos sentimientos en el vino. El vino, bueno, el proyecto Adalta se llama Adalta porque Marc y Emma tienen una hija que se llama Adela. Y como en Terra Remota había un vino que se llama Clos Adrien, como el hijo de Marc y Emma, Adela había dicho, yo no tengo nada. Y por eso que hemos llamado Adalta, Adela y la contracción de Adele y Terra Alta, Adalta. Y hacemos un vino blanco, que es un vino que tiene que representar, esto es mi manera de ver los vinos, que tiene que representar realmente el terruño arcilo-calcareoso, la fuerza de esta viña y también la frescura que lleva las garbinades y todo esto. Vendimiamos a mano, la viña este año estará ecológica. Entró en conversión en 2017. ¿Cuántas hectáreas tiene esta viña? 1,5. 1,5. Hacemos 8.000 botellas. Nada, o quizás 2, no conozco exactamente, pero lo que sale es el vino. Si hay menos, hay menos. Si hay más, suerte, hay más. Pues la vendimiamos a mano, la uva luego está prensada a muy baja presión, el vino, el zumo está desfangado, levadurado y a partir de este momento casi no tocamos nada. Miramos la densidad, probamos, pero no hay remontaje, no hay nada. El vino se hace solo. Luego trabajamos con lías durante casi 10 meses. Removiendo al inicio, luego menos, para que las lías hacen su trabajo de comer el oxígeno, diremos, para que la garnacha blanca aguanta el más tiempo posible y ya está. Y de vez en cuando probamos el vino y cuando encontramos que ya está, embotellamos. Y ya está. Entonces, este es un vino sin crianza, ¿no? O sea, sin crianza en barrica, es un vino todo en depósito, sí. ¿Y cuánto tiempo lo dejáis en las lías? El 19 se vendimió alrededor del 10 de septiembre y se puso en botella en el mes de junio siguiente. Junio, Es sí, decir, son unos 9 meses septiembre, más o menos, octubre, sí. noviembre, diciembre, abril, marzo. Y un vino así sin crianza, digamos, en botella, en barrica, quiero decir, ¿qué potencial de guarda crees que puede tener? ¿Tenéis experiencia? No, habéis hecho pocas añadas, ¿no? Es que es la segunda añada, el proyecto es bastante nuevo. Ya. Pero el 18, cuando lo pruebo... Guardad botellas, digo, porque sí. tiene, no se ha movido. Yo creo que No tiene se ha este movido. potencial para aguantar, Sí. És uno d'estos vinos que... És un d'aquests vins sense criança en bota, doncs que té totes les paperetes per dir-me que pot aguantar uns anys, perquè té molta intensitat, és molt complexa, té uns tocs fins i tot de pebre blanc, tiene un toque de pimienta blanca que lo noté la otra vez y otra vez vuelve a salir, Té molta intensitat, molta concentració de fruita i un final molt llarg. És molt net, és un vi que, no sé, que potser havent estat vinificat d'una manera una mica més reductiva en la sèrie inoxidable, amb les lies, i embotellat bastant jove, diguem, doncs em diu que poder té potencial per estar uns quants anys en ampolla i anar millorant fins i tot. Yo creo que eso, la manera de hacer así un poco más reductiva quizá me dice que aquí hay vino para aguantar varios años en botella. No es un vino barato tampoco, no. Pero claro, teniendo el proyecto en Ampurdá y haciendo tan pocas botellas, pues al final hay que justificarlo, ¿no? Tiene que ser sostenible el proyecto. Al final, tothom parla de sostenibilitat, però al final una cosa molt important de la sostenibilitat és que clar, que econòmica, que tingui sentit. 19. ¿Dónde vinificáis? En Gandesa. ¿Perdón? No, en la bodega de Pepe Fusté, en Selle com Madame Bonet. Vale. Què penseu del vi? Espectacular. Estaban bien ella y yo, digo, esto guardarlo, claro. Ya bien.
té tocs fumats, fins i tot el nas també té unos toques ahumados, así reductivos, muy interesantes. Salino, como decías al vino anterior. Sí. Sí, té el pes, però és molt fresc i és molt salí, o sigui, ja estic salivant. I el toc de pebre blanc, no sé si el noteu, és com una sensació com de pessigolles, no?, al paladar. Alguna pregunta més? No. Bueno, el proyecto futuro, que está un poquito retrasado debido a la mala situación que vivimos este año, es de construir algo y hacer realmente nuestras cosas. ¿Estáis buscando viña entonces? No. Hacemos unas 15.000 botellas entre blanco y tinto y ya está. Yo cada semana subo y bajo. Oh. Es que... Sí, Es que es buena lejos. calidad. Bueno, me encanta, pero Sí. es organización. Claro. Vamos, buena suerte con el proyecto. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Mentre anem servint el tercer vi, us presento l'Elies de Vinyes del Convent Les vinyes del convent. i ens presentarà el tercer vi d'avui, que és els costums, una garnatxa blanca d'Horta de Sant Joan. Sí. Endavant. Bueno, hi ha el mateix nom del vi i la marca diu molt i molt perquè a la llunyania dels temps, recient inaugurada la viticultura per segona vegada a Catalunya després de la reconquesta als sarraïns, Berenguer de Cardona, gran mestre templer de Catalunya i Aragó, el 1296 va atorgar els costums d'Horta a la comanda d'Horta, al sud, però a la part més alta de la Terra Alta, i una mica en memòria d'aquella gesta hem posat nom en aquest vi que, tot i que té aquest nom des de molt i molt a lluny, té una certa contradicció perquè les costums són molt i molt antigues i voldríem que la nostra vernatxa blanca fos prou moderna. Bernatxa, així li dieu. Bueno, allí tota la vida s'havia dit així, no? I durant molt temps havíem tingut un cert complex de dir vernatxa, en el cas d'altra gent no sabria dir quan s'ha pogut produir, si s'ha produït el reencontre. En el meu cas va ser quan al concurs de Grenaches du Món, allà molts italians continentals van dir que a la seva estimadíssima terra la garnatxa, escrita normativament, s'ha dit també vernatja. Llavors vam Sí, veure... però vernatxa és un altre tipus de raïm. Bueno, Per això que dic que resulta curiós que li diu vernatxa a la garnatxa, no? Allà, de fet, de meitat Catalunya en avall, diria que a tots els llocs vernatxa. Vernatxa, interessant, no l'havia sentit jo. I vull una mica fer un cert reconeixement a la gent que desencomplexadament li torna a dir vernatxa. Sí, oi tant. Oi tant. Explica'ns una mica d'aquesta vinya. Està a Horta de Sant Joan, que està al sud de la Terra Alta, Sí. que en principi el sud, la plana, diguem, és on estan les vinyes a menys altitud, però Horta de Sant Joan és l'excepció, no? Perquè està una mica més amunt. Horta, i vull trencar també una llança a favor, a més d'Horta, d'un poble de la vora que es diu Arnes, que està a la mateixa alçada d'Horta, encara més endinsat als ports, que per diferents qüestions, totes tristotes, ha quedat gairebé sense vinyes, però és una zona, al meu humil criteri, de la major idoneïtat per a tindre vinya a Catalunya. Molt bé. Llavors, aquesta vinya està a 500 metres, més de 500? 530, 540, Que deu ser el límit aproximadament. de la DO, no? No crec que hi hagi vinyes més altes Bueno, que... no n'hi ha, però si Déu vol no hi haurà. Es poden plantar, no? Sí. Teniu puesto per anar més amunt? A la part més alta de la Terra Alta, concretament al municipi d'Arnes, si Déu mos doni salut i algú de territori i sostenibilitat mos ho permet si no, ponen un molí de vent. De tornar a treballar terres d'alçada,
diria que allà, com a projecte, i dins del dipòsit de les il·lusions, una de les zones de major privilegi per a conrear a futur immediat, si pot ser la vinya, a 1.175 metres sobre el mar, el domini agrícola més alt de la Terra Alta es troba al més amunt dels ports, com no pot ser d'una altra manera, a un privilegi absolut, perquè vinyes d'alçada, tots els d'aquí i els d'aquí sabem que n'hi ha moltíssims, però si podem tirar-ho endavant, el privilegi que suposarà tindre vinya per damunt de 1.150 metres i només en 16 quilòmetres en línia recta al Mediterrani, això crec que poca broma, eh? Oh, i tant, i sobretot una de les eines també per lluitar contra el canvi climàtic, no? Si podem anar en alçada, doncs molt millor, una zona que ja pateix la calor, ja ho sabem tots. Llavors és una vinya de 100% garnatxa blanca. És de 100% garnatxa blanca. Quina edat té aquesta vinya? Una mica més jove que jo. No, llavors, una vinya jove. Sí. Té 20 anys. A casa, quan va morir el pare, tenim molt poqueteta i ha sigut una mica de gamberrada des de casa de tornar a plantar. Molt bé. Explica'ns una mica com fas aquest vi. Bueno, concretament, nosaltres a casa tenim dos vernatges blanques. Una la fem, que no és aquesta, l'única vinya que hi ha dins del Parc Natural, aquella sí que la fem premsa de raïm sencer, només buscant la llàgrima de la llàgrima. Aquesta, en canvi, té una maceració d'un parell de dies, de 48 hores, en fred, sense presència d'oxigen, triant els raïms gra per gra, un per un, només buscant els més desitjats. Llavors fermenta en tanc, en acer inoxidable, i després no passa per barrica? Fermenta en inoxidable i només passa després una mica pel formigó, no passa per barrica. Formigó? Sí. Veiem aquí una altra versió de vinificació de la garnatxa blanca. Sí, només el formigó en la fase final i li fem allí una mica de treball en els baixos, que ara queda més fi en les lies. En els baixos. Llavors, quin any ara tenim aquí? 2018. I aquest ha sortit al mercat ara de fa poc? Al mercat ha sortit a partir de dissabte passat. Mira, fa res. Exclusiva. Bueno. Aquí veieu potser que pugem un esgraó més en quant a maduresa. Aquí la fruita és una mica més madura, no sé, té com més cos, com més presència, no? Suposo, comparat amb els vins anteriors, que anem més en grau de maduresa i de cos. Però encara així tenim un vi que és fresc, que no porta barrica, que té una textura molt fina, no té aquesta presència de la fusta que el faria poder una mica més empalagós. I aquí una altra versió de lo que pot fer les garnatxes blanques a Terra Alta. Sí, nosaltres m'agrada molt dir, no sé si ho aconseguim o no, però que voldríem que el nostre segell identitari absolut fos la fruita, per damunt de tot. Llavors, on tenim plantada aquesta vinya, que era el mas dels Raves Iaios, és una terra tirant a dolenta, per no dir molt dolenta. Llavors sí que produeix molt poc perquè és una terra, així com dic, poc fèrtil, una barreja d'argila i calcari descompost, li diem ameló, l'aglomerat descomposat. I és tot en terrasses, hi ha 8 bancals, i són una zona ben orientada al sol de la tarda i protegida dels cercs, però és una zona de baixa fertilitat. Quantes ampolles n'he fet d'aquest vi? No, res. 6.000. 6.000, però poquetes. Sí, tot. És pel formigó? Influenciat per el color? Bueno, suposo que una mica la influència del color hi ha perquè el macerem com mínim durant 48 hores. Tot i que ho intentem fer sense cap presència d'oxigen perquè no hi hagi ni una punta d'oxidació. Abans de premsar, una maceració en fred. Sí, una maceració pel·licular en fred, durant tot el procés, repetisc, sense gens d'oxigen. Sí, poder això, 48 hores. Sí, les pelletes potser estan una mica madures, per això puja una mica el color. Diria que
a diferència del centre i del nord de la comarca, en aquesta zona alta, entre Arnes i Horta, diria que arriba a un punt de maduresa el raïm sense que tingui una concentració de sucres tan elevada com a altres zones i per tant, tot i que no és un vi d'alta expressió alcohòlica, però sí que eren uns raïms madurets. I llavors, en la pell madura, tot i que haguéssim fet tot el possible per intentar que no s'oxidi, però la pigmentació de la pell és la que és. Un vi molt gastronòmic, jo crec. És un vi que de nou, encara no tenir una criança a l'ús de barrica, és un vi que poder necessita menjar. Te l'has d'obrir a la taula perquè té molta presència de nou, té molt de cos, molta longitud i és un vi que pot maridar molt bé no només amb peixos, el que diuen, el vi blanc amb peix, jo crec que és un vi que fins i tot amb carns blanques, amb pollastre de coral, un fricandó. Sí, per què no? Molt bé. Moltes gràcies, Elies. Fenomenal, gràcies a tots. Adéu. El següent convidat és el Juanjo de Celler Pinyol i ens presentarà un vi que es diu l'Avi Arrufí del 2015. Doncs molt bé. Primer de tot, moltes gràcies a tots per venir i contents d'estar aquí després de tota una època. Jo crec que és la primera cata en un any i mig, com que esperem que ens tornem a veure aviat. Llavors, com ha dit, jo em dic Juanjo Galcera Pinyol, vinc de Celler Pinyol, bodega familiar, Pinyol és el nom de la família i el nom del celler, i en mi seria ja la quarta generació que estem amb el món del vi, i precisament un dels vins, el vi que estem provant avui és l'Avi Rufí, que justament era el meu besavi, que és el primer que va començar a elaborar vins una mica de forma artesanal al celler familiar, encara que ell realment no es va dedicar a comercialitzar el vi, però va ser una mica el primer, per això el primer vi que vam embotellar va ser una mica en homenatge a ell, i que era Josep Arrufí, per això l'Avi Arrufí. Després ell va ser el meu avi, que alguns de vosaltres que ja coneixeu just la setmana passada va fer 104 anys, això vol dir que si beveu pinyol viureu per sempre, quasi. He dit que 104 i és el que, després de la Guerra Civil, va començar una miqueta a fer els vins, a la Terra Alta, vins així més blancs, potents, els vins típics que es deien de Batea, de Gandesa, granels, tota la vida, i això va fer quasi fins a l'any 90. A l'any 90 ella es va una mica jubilar i la meva mare és una mica la que va decidir fer el canvi de passar dels vins a granel a passar als vins embotellats cap a principis dels anys 90, i justament a l'any 95 va ser just l'Avi Rufí Blanc, va ser el primer vi que vam treure el celler, en homenatge al besavi, i era també una garnatxa blanca 100% en aquell moment, però era una garnatxa blanca molt més estructurada, supermaderitzada, com eren els blancs típics d'abans. Avui en dia és una miqueta més elegant, i el que presentem justament avui és l'Avi Rufí Blanc 2015. Avui en dia tenim nosaltres a la venda el 2019, però es va voler una mica ensenyar que hi havia potencial d'envelliment de la garnatxa blanca, i per això presentem el 2015, que ens quedaven, jo havia fet just amb una cata vertical fa poc temps i sol ens quedaven 12-15 ampolles, per això avui l'hem pogut portar aquí i espero que el gaudiu. És garnatxa blanca 100%, és un vi d'una finca en concret, entre dues finques en concret, se fan unes 6.000-7.000 ampolles sol d'aquest vi i es fa comença la fermentació, una mica la fermentació. Parla'ns una mica de les finques, de l'altitud, l'edat de les vinyes i tot això. L'edat de les vinyes és sobre 50-60 anys, són de les vinyes més velles, tenim diverses games al celler, hi hauria el raig de raïm, que és la gamma una mica més jove, Portal Blanc, que seria la gamma mitja, i l'Avi Rufí Blanc, o l'ànima de l'Avi Rufí, que és un també de 100% garnatxa blanca, però en lloc d'embarrica està fet en un ou de formigó, que seria de les vinyes més velles. Llavors seleccionam les vinyes més velles, de les parts una mica més pobres, una mica més de les... una mica que no es queda tant l'aigua o alguna cosa així, que hi ha menys producció, per a fer aquest tipus de vi, de sols molt calcaris, molt poca producció, i després, quan s'elabora, se brema en caixeta, manual, es porta el celler i sí que després de derrapar i això està en depòsit, la fermentació es controla la temperatura i en un depòsit, i sí que quan està a punt d'acabar o a mitja fermentació ja cap a 1030, 1040, es passa en barrica, meitat és barrica nova, meitat barrica d'un any, 100% roble francès, torrat lleuger, i després es deixa allí sobre 7 mesos, vol dir, pot ser 6, 7 i mig, depèn de l'any, i fent el batonage cada 10-12 dies aproximadament, i als 7 mesos ja es treu de la barrica, es clarifica, s'embotella, i després s'està normalment un any
al celler envellint, perquè es quedi més redó, més elegant, i després es treu al mercat. Per això avui en dia ara està el 2019, però sempre guardem una mica dels vins una mica top. I aquest, òbviament, l'heu tingut al celler aquest ha estat guardat al celler a bona temperatura amb altres vins, com la vi Rufí Negre o Mater Teresina, que fem també alguns altres vins. Molt bé. Aquí veieu una altra versió totalment diferent, un vi amb criança, en bota. Quin era el percentatge de bota nova? 50% és bota nova i 50 d'un any, que ha estat també el mateix vi de l'any anterior, i torrats lleugers. I així com amb els negres potser treballem en 10-15 toneleries diferents, aquí sí que són 2 toneleries sol, que són una Sant Martí, me penso, i Bertomieu, que són 2 que ens agraden potser més per a l'elaboració dels blancs. I, òbviament, aquí ja és un vi ja molt més complex, un vi que no només expressa les notes aquestes secundàries de l'elaboració, sinó també hi ha les terciàries de l'envelliment. És un vi que ja està mostrant molta mel, fins i tot cera d'abella. No sé què trobem. Sí, jo dic també com fruits secs, ametlla, com una mica de codony, de membrillo o alguna cosa, una mica tots aquests aromes. Jo sempre dic que és un vi per anar disfrutant durant tot el sopar o tot el dinar, vull dir que del principi al final, cada vegada que el tens a la copa i es va calentant, cada vegada està millor. Primer tens potser una mica més la barrica més marcada, però a poc cada vegada està més elegant, i al final sempre, o jo dic sempre que és un blanc en ànima de negre, que a vegades és més potent que molts negres. Que l'hem decantat per això, perquè l'altre cop que em vam tastar la barrica, només obrir-ho estava una mica massa present, i volíem mostrar sobretot el vi en el seu punt òptim, i hem decidit decantar-ho mitja horeta, 3/4, i ara mateix li deia al Jordi que està molt diferent ara de com estava fa 45 minuts, està molt més obert i està molt més elegant. És un vi que no té por, de nou, de l'estructura, del cos. No, força cos, però és fresc a la vegada, no? És un vi que, de nou, necessita menjar, és un vi per la taula, jo crec. No seria un vi per copa, perquè és que té massa potència. I caldria maridar-ho amb algun pla bastant consistent. No sé què recomaneu normalment amb aquest tipus de vi. Que inclús, com que dic que era un blanc per amants de negres, que inclús una bona carn està espectacular, per un bon risotto, en trufa negra, en boletus, una bona paella, inclús un bon salmón ahumat, en algo picat. Jo crec que en un bon pernil et marida quasi bé, inclús a vegades carxofes, espàrrecs, que costen molt de maridar-ho amb aquest vi, està genial, potser, o com un aperitiu en diverses coses, també ideal. Però fins i tot mostra aquesta salinitat, que és poder el fil conductor en totes les garnatges blanques que hem tastat. Tenen tots una salinitat molt marcada, que es nota a meitat del paladar. Un vi molt ben fet, molt elegant. Moltes gràcies, perfecte. Alguna pregunta més? Bona pregunta. Crítica constructiva s'accepta, Si és destructiva, soc molt violent, Aquesta és la primera taula. Digue'm. Dels 4 vins que hem tastat, és possible que la garnatxa no necessiti fusta? És a dir, que funciona molt bé. Absolutament, sí. Que és més autèntica sense fusta que amb fusta? Sí, el que a vegades jo dic, para gustos colores, Per això a vegades tens un blanc més... Nosaltres al celler tenim un blanc més jove, tens un blanc envellit en un ou de formigó, que així és com més pura la garnatxa, és de les mateixes vinyes, que exactament és de la mateixa vinya, bremat tot el mateix dia, que és l'ànima de l'avi Rufí, però en lloc d'haver-ho tingut 7 mesos en barrica, ha estat 7 mesos en l'ou de formigó. Llavors, si realment vols provar una garnatxa pura, 100% de vinyes velles, allò és més... a lo millor inclús, però també hi ha gent que li agrada aquest tipus de vi, una mica més de barrica, més tipus, a lo millor un borgonya, algun tipus així. Es pot extrapolar qualsevol varietat de raïm, perquè si el que fas tu és respectar diguem, el caràcter primari de la varietat i fermentar en dipòsit i que no vegi barrica, doncs, òbviament, el que es farà serà mostrar aquest caràcter més varietal, més primari del raïm, no? En canvi, la garnatxa blanca, com hem dit, és una varietat molt mal·leable al celler i pot acceptar perfectament barrica nova, com hem vist aquí. És una varietat que té molt de cos, que ho xupa bé, que ho aguanta bé. En canvi, hi ha altres varietats blanques que no se'ns acudiria posar-les en barrica nova perquè no ho aguantarien o perquè no
el seu perfil poder no l'associem a la barrica. En canvi, la garnatxa blanca ho té això. És molt versàtil, no? Pots fer un vi jove espectacular, com hem provat al principi, joves molt afruitats, que conserven molta fruita, blancs que estan en depòsit, que poden envellir molt bé, pots fer en barrica i inclús pots fer dolços espectaculars també, de brema tardana. Sens dubte. Sí. Bueno, és una gran varietat. Jo soc superfan. Així m'agrada. Continua, Pues moltíssimes gràcies i esperem veure-us una altra vegada i per la Terra Alta. Gràcies, Juanjo. Merci. Esteu bé? Sí, no? Les cares més alegres que abans. Canviarem de registres completament, tastem els vins negres i algun comentari que anava a la mateixa línia m'han comentat per què heu triat aquests vins i no uns altres. Vam fer la crida als cellers, que els cellers que volien identificar una mica o representar el Consell Regulador en aquest tas, se van presentar un total de 35 mostres diferents i a botella tapada vam escollir els millors dins de cada categoria, una garnatxa blanca jove, un petit pas per botella, en fusta i el que volíem representar, això sí que era un criteri bastant contundent, eren les varietats que més identifiquen la zona de producció, que com ja heu vist és la garnatxa blanca, i ara veureu la garnatxa fina, la garnatxa peluda, la carinyena i el morenillo. El nostre següent convidat és el Joan, de Vins del Tros, i ens presentarà el següent vi, primer vi negre d'avui. Hola, bona tarda a tothom. Soc Joan, com m'ha dit ell, de Vins del Tros, un celler petit d'un petit projecte de Vilalba dels Arcs, i una mica us venim a explicar el vi negre la senyora Carme. Llavors dius que el celler és un projecte molt petitet, som 3 socis, dividit en la part enològica, que la porto jo, llavors ja està un altre company, que és Josep, que porta la part al camp, és a dir, el que treballa de vinyes, i un altre noi que està aquí a Barcelona, que és el Javi, que treballa la part, diguéssim, de comercialització. Dius que el projecte, nosaltres el que treballem molt és sobretot en monovarietals i vins de parcel·la. Quasi totes les vinificacions que fem són vins parcel·laris i monovarietals. I que la producció que fem és molt petita, fem entre 18 i 25.000 ampolles, depèn dels anys, en 12 vins diferents, la majoria tots són vins de parcel·la i vins monovarietals. El vi que teniu aquí, que us presentam, que ha triat el Consell Regulador, és la senyora Carme, que és una garnatxa fina, és una parcel·la molt petiteta, que es diu la Valleta, és una parcel·la que té uns 1.100 ceps, no té més, uns 45-46 anys, és una vinya que està en vas i es va reconvertir en espatllera, més que res pel tema del cultiu. Ens vam passar a ecològic ja fa uns quants anys, llavors tot el cultiu que fem és ecològic. I vau trobar que era més fàcil treballar la vinya amb l'espaldera? Sí, en aquest cas sí. Sí, és un tema de... Per què? Pel tema d'aireació, entrada de sol, aireació, i ens ha funcionat molt bé. El sòl d'esta parcel·la, que és una feixa, nosaltres diem una feixa, és una terrassa, és un panal arenós, molt sec, molt poca matèria orgànica, llavors és un clon també molt especial, és una garnatxa que, com si veu, té molta concentració de color. Sí que has de parar molt compte en el que és la maduració, perquè et pot pujar molt la graduació, però sí que al mateix temps té molta frescura. És una garnatxa que de fet estic molt content de la manera que queda a l'hora d'elaborar. Últimament, els últims 4 o 5 anys, sí que he mirat de bremar una mica més pront, sinó buscar l'equilibri de la maduració fenòlica, la maduració de sucres, perquè als començaments, quan vam començar a fer este vi el vam començar a elaborar l'any 2010, aquesta és la 2018, hi havia anyades que eren una mica massa càlides pel tema que buscaves que la pell, la maduració fenòlica, estés més madura i te pujaven molt els sucres. Llavors se feia un pèl potser massa pesat en quant a pacificació i tal. I a partir del 2015, 16, 17, 18 ja vam mirar de bremar una mica més aviat. Penseu que este vi se'n va pagar als 14 i mig, no? Vull dir que és un vi que feia anys que ens passava molt el que és la graduació.
Està tot despalillat? Sí, això està tot despalillat, és fermentació espontània en inoxidable. I en el tema de la fermentació espontània, què busqueu? Jo busco l'autenticitat. Penseu que estic aquí, busco una garnatxa autèntica, el punt del que és realment la garnatxa, sense cap, diguéssim, que no estigui emmascarat en res. Buscar este punt d'equilibri, untositat, elegància i autenticitat de la garnatxa. Jo és el que busco en això. I llavors, el punt de que una volta acaba la fermentació el fico en botes, però botes que tenen 6, 7, 8 anys. Ja no busco fusta, sinó busco que el vi s'acabo de fer dins a la bota, però que vagi aquella integració, microgeneració i que es vagi redonint sense que la fusta pugui ser me la marco gens. Aquesta és una mica la idea del vi este. Tots els vins que feu són fermentacions espontànies i bota vella. Bota i treballo molt en àmfora. Àmfora també. Aquest vi i una carinyena que fem són els dos que fem en fusta. I el pla de pell que també fem en un fudre. Els altres tot és àmfora. I per què fer servir l'àmfora? Què us dona? Què us L'àmfora aporta? me dona frescor, me dona autenticitat, aquell punt més salí, per la majoria de vins busco, el territori, l'autenticitat, la puresa, i sense cap emmascarament de res. Els blancs també? Els blancs tots. I fermenteu a l'àmfora o fermenteu en dipòsit després? Des de fa 4 anys fermento menys un vi, que és el vi, per dir-ho més comercial, te la dic, que en inox, els altres tots fermenten en àmfora. I la criança llavors en àmfora. Dius que este vi, dis. ¿Cuán perd? Muy poco, depende, pero no. Son las ánforas con recubrimiento de resina de pino y no... Sí, a vegades que... Suen una mica, però no... No tant. Sí que perds alguna cosa, però no molt. Com les botes, no, Com la bota no. I les botes velles tampoc no perds tant, perquè estan envinades, etc. La bota nova perds moltíssim. La pàtina, no? Sí que perds més en la bota, però... I jo el que busco és això. És un vi que al cap d'un rato a la cova veureu que es va obrint. Heu fet algun experiment en rapa? No. No creieu en la rapa en els negres? Sí, però jo que la rapa, primer has d'estar molt madura, l'has de tractar molt bé, se l'has de limpiar metafit, aigua, tal, vull dir, s'ha de fer un tractament. La rapa ha de ser molt madura, i llavors crec que la frescor que pot aportar la rapa, jo crec que la terrata, en quant als negres, tenim frescor encara. Això no vol dir que el clima vagi canviant. I jo este vi, en rapa no li veig, estar, saps? Aquesta és una mica la idea del... Què et sembla? És un vi, no sé si noteu, és un vi una mica més diferent en altres garnatxes, poder és la fermentació espontània, llevats autòctons, que te donen uns tocs una mica més salvatges, no, diguem, sense cap tipus de falta ni d'efecte, però és un vi que és una mica més diferent, no? Una mica més terrós, una mica més salvatge, potser, més fulla seca, un vi que té un espectre aromàtic una mica diferent a les garnatxes que estem acostumats. I és això, crec, el que li fa identitari i interessant, no? Té unes característiques molt identitàries. Com dius tu, és un vi que encara està bastant fresc, no té aquest punt de sobremaduració que et poden donar tocs de confitura, i que poder el faria una mica més pesat i una mica més alcohòlic i més empalagós. És un vi que encara així és bastant fluid, i això, sobretot el tema de fer servir barrica més usada, això li dona també un punt molt característic sense donar-li aquesta aportació extra de poder d'espècies que segons com, si no es fa servir bé, pot ser massa, com dieu, massa presencial, pot tenir massa protagonisme, i aquí el protagonisme és la vinya, és el vi, i no volem interferir massa. Entenc que és això. Aquesta és la filosofia. Sí. Aquesta és una mica la idea. La senyora Carmen és la dona del soci que li va heretar esta vinya. Hi havia, porten gent de Sud-amèrica que la cridaven senyora Carme i per això li van ficar este nom. Aquesta va ser una mica la idea de ficar el nom. Dius que este vi
Està pelo, és a dir, no està, després de buidar botes està un temps en depòsit, no està ni clarificat ni filtrat. És a dir, llavors trasbalsar un parell de vegades, un temps en dipòsit que precipiti. Quant temps pas en bota? Això està a 14 mesos, 13 a 14 mesos. Sí, però ja no cal clarificar després de més d'un any en bota. No clarifico, no. Ho fa sol. Queda net, l'ho vist net. Sí, i tant. Filtrat, no? No, no està filtrat. Vi nu. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Senyor Collol. És un vi que a mesura que passa l'estona... Et dona més, no? Sí. Oh, i tant. El següent convidat és el Joan Àngel de Celler Edetària i ens presentarà el vi de finca, el famós vi de finca Edetària. Ja? Et deixo la paraula. Parla'ns una mica de Celler. Veig bones cares conegudes, Molt bé, molt bé. Bé, doncs això del vi de finca és una aventura que el Salvador, que està per aquí sentat, van continuar després del Jordi Bort, em sembla que va ser l'iniciador, i una mica és voler mostrar no tant el vi de pago, que avui m'aixeco i puc ficar un vi de pago dalt d'una muntanya i no tindré cap correlació amb la zona de la que venim, sinó realment vincular-ho a la terra d'on provenim i, per tant, que passo tots els controls per part de la DO. Per tant, els vins de finca, els 12 vins de finca que hi ha, cadascú pertany a una DO i, per tant, cadascú va sota els auspicis i control de la pròpia DO. Pretén ser una mica, ni millor ni pitjor, pretén ser una mica mostrar el més pur estil de cada zona. I en aquest cas esteu davant d'un vi, que és l'Edetària, que va passar a ser vi de finca al Mas, l'Edetària Selecció 2017, que està fet al 60% en garnatxa peluda, com mon pare diu, bernatxa borruda i bernatxa fina. Però jo, com que vaig venent per tot el món, quan els dic bernatxa no m'entenen. Per tant, garnatxa peluda al 60, garnatxa fina a la 30 i un 10% de carinyena. Què ens aporta la garnatxa peluda, no? Penseu que, deixeu-me explicar-vos les 5 garnatxes que tenim a nivell mundial, d'un extrem a l'altre. Estem de la blanca, que és la que tot ho té blanc, la tintorera, que és la que quasi no en tenim gens a Catalunya, però n'hi ha unes 40 hectàrees. I després al mig tenim les 3 que tenen la pell fosca i la polpa blanca, i que serien la garnatxa normal, aquesta que parlem de la terra alta en diem garnatxa fina, ara en parlarem, la peluda i la grisa o roja, que en diuen a la zona de sud de França, no? La roja té menys color, roja grisa, la peluda en té una mica més, però és molt irregular. Són varietats, penseu, que de les vora 5.000 hectàrees que tenim de garnatxes en tota Catalunya, de peluda només n'hi ha 66. I jo puc dir-vos que en tinc 6. Per tant, per mi és una obsessió aconseguir fer vins elegants en la garnatxa peluda. Què aporta de bo i què aporta de dolent? Mireu, de bo bàsicament l'acidesa, la frescor i aquests tocs salins que trobeu en tots els blancs que hem tastat, també hi són. És a dir, la gran sorpresa el primer any que vam començar a vinificar la peluda és quan anaves a la bota, obris la bota i semblava fer olor a anxoves de l'escala. Dius, ostres, què és això, no? Doncs aquesta salinitat que m'ho surt de manera natural a la terra alta. La garnatxa peluda, a més, és un vi de raça, és un vi poc seleccionat a nivell varietal, per tant hi ha molta irregularitat de maduració al mateix cep, pot haver raïms de 14 graus, de 15 i de 16 al mateix cep. Per tant, ara tenim un esforç a cobrir la selecció, no només massal, sinó clonal. Ja portem 2 anys en el testatge d'aquestes varietats per acabar fent una reproducció de diferents clons. Estem inicialment en Vitis Navarra i ara continuarem amb l'Incavi, amb aquesta feina. I per mi penso que és un gran què poder fer microvinificacions, perquè és una varietat molt poc coneguda, molt poc evolucionada al llarg dels segles i, per tant, en aquestes microvinificacions podrem acabar definint una sèrie de clons que estiguin a disposició de tothom qui en vulgui plantar, perquè ara se n'està plantant a tot arreu, de garnatxa peluda en plan bèstia. És la que es coneix al Rosselló com lladoner pelut? Exactament. És la mateixa, Que, de fet, no és una garnatxa, és una mutació i, de fet,
té un porte molt variable, n'hi ha que són de porte molt caigut, n'hi ha que són més erguit, però la característica de totes és que el revers de la fulla té un borrim. I este borrim, com el té el macabeu també, este borrim el que fa és retenir molt més l'aigua a l'estiu, amb estrès hídric, i per tant te dona molt de grau, igual que la garnatxa normal, són totes tirant alcohòliques, però alhora amb molt bona acidesa. I este és el punt, poder treballar amb una varietat que tingui aquesta bona acidesa, que també la té la carinyena, el vi d'abans que heu tastat era un vi fantàstic, en una bona frescor increïble, a mi m'ha agradat moltíssim, també la garnatxa d'abans, però ja és més difícil trobar una garnatxa fina, això. La garnatxa fina és molt complicat, és molt de viticultura aconseguir aquesta frescor. En canvi, de la garnatxa peluda te surt de manera natural. I amb la carinyena també. Llavors tenim la garnatxa fina. I per què és fina? Què vol dir això de fi? Tenim una característica molt clara que es diu els fenotips. És a dir, per una banda, les varietats tenim el genoma, és tal com han anat, diguem-li, siguent per si mateixes, però llavors tenim el fenotip, que és tal com s'adapta a un territori després de molts anys d'haver treballat en aquell terreny. L'exemple més clar que m'agrada utilitzar, encara que no tingui res a veure en Catalunya, sempre és la Tempranillo amb la tinta de toro, que fan vins absolutament oposats, perquè genèticament és igual, és un Tempranillo, però quan tu vas a veure les característiques fenotípiques d'adaptació d'aquella Tempranillo a la zona de toro, degut al fred, degut a la manera que allí s'ha anat adaptant, te dona al final raïms molt diferents. Què passa amb la garnatxa fina? Que també hem de lluitar per fer la selecció clonal de la mateixa, perquè avui per avui, quan anem a un viverista i volem una garnatxa fina, igual te fan una garnatxa que ha estat seleccionada en algun viver a Itàlia, multiplicada en algú altre de Califòrnia, i al final t'arriba una garnatxa que res a veure té amb les garnatxes pròpies d'aquí, pròpies de la Terra Alta, que igual no tenen res a veure amb les mateixes que tenim al Priorat o les que tenim a l'Empordà, d'acord? Per tant, la garnatxa fina, aquesta garnatxa fina que tots hem estat parlant, és el fenotip, és a dir, l'adaptació pròpia a la Terra Alta, que té com a característica el raïm més apretat, com totes les garnatxes, però té el gra una mica més gran i, per tant, dona un color una mica més feble, però la pell té molta estructura, igual que la garnatxa blanca. Per tant, també és una joia, perquè per mi és un vi dual. És un vi que et dona, per una banda, aquests tocs supermediterranis, perquè és la que més expressa la mediterranitat, més que la carinyena i més que la peluda, en aquesta fruita madureta i dolça, tirant a dolcenca, i després té una mica menys de color, que sembla que sigui trencadissa, però llavors tens una pell amb una estructura brutal, que és la que et dona aquest caràcter. Llavors aquí el joc està en jugar bàsicament amb les garnatxes. La peluda, que ens donarà una fruita vermella i negra, però racer, és a dir, amb corsetada, potenta. La fina, que ens donarà aquests tocs més mediterranis i aquesta mitja boca, amb un toc molt subtil, molt dolcenc. I al final la joia de la corona, la carinyena. La carinyena, les vinyes velles de carinyena a la Terra Alta, res tenen a veure amb el comportament de la carinyena del Priorat a la Licorella, que et dona carinyenes absolutament estructurades, potents i molt xules, però les de la Terra Alta, que comencem a tastar ja d'una certa edat, tenen el frescor brutal, una floralitat superxula, i aquesta en particular està plantada en un sòl que allí en diem tapassot, que és un sòl calcàric, que té una base de guixos i és el que et dona un toc especiat. I tots els vins que fem, Edetana, Edetària o els altres, sempre porten un toquet d'esta carinyena, com la pebre quan utilitzes a la cuina per enlairar la resta. En relació als sols de la peluda i de la fina, és el que se'n diu el tapàs, que en diem a la Terra Alta tapàs. En definitiva, això és, tècnicament se'n diu margues versicolores, és a dir, són diferents acumulacions de terra sota del mar, d'acord? I en funció del mineral predominant t'acaba tenint un color o un altre. Tens uns colors blavosos, verdosos, i acaben tenint un color. Hi ha una roca claríssima que és òxid de ferro, vol dir que el mar ja no hi era, però el mar anava entrant i sortint. Estem parlant de fa 40 milions d'anys. I llavors per sobre ja hi ha sols argilosos i els sols calcàrics. Per tant, tenim este doble joc.
del tapàs, que serien aquestes marques versicolors en les dues garnatxes, i el tapàs blanc, o este sol calcàric en la carinyena, que li dona aquesta perfilada, aquesta austeritat i aquesta floralitat. I llavors, no sé, em sembla que el més important ho he dit, l'elaboració, intentar no cagar-la. Més fàcil no es pot dir. Sí, botes de 300 i 500 per evitar el mínim impacte de la bota. Aquí sí que teniu un petit percentatge de rapa, si no m'equivoco. A la garnatxa fina fa 2 o 3 anys que estem treballant una mica de rapa i jo que m'hi retenia molt perquè la rapa de la garnatxa no madura ni pa Déu i llavors sempre pensava que el taní que ens donaria seria verd i en canvi descovant una mica abans i no donant tota la rapa estem aconseguint uns tocs mentolats que m'agraden molt, saps? Et transporten una mica un toc atlàntic, però estàs pur i dur mediterrani, no? Llavors dius, hosti, quina frescor, no? Sí, jo soc fan de la rapa, jo ho he de dir, que sobretot en la garnatxa... Per les preguntes s'ha vist. Que per les preguntes s'ha vist. Sí, i tant. Per això, perquè és un... Sí, no, perquè hi ha altres zones, no només d'Espanya, sinó del món, que es fa servir la rapa amb la garnatxa. Llavors, em pregunto per què no sé si hi ha més cellers que estan experimentant o si no s'atreveixen. La rapa de la carinyena sempre lignifica, sempre te pot aportar coses, tocs de complexitat. Llavors jo de les garnatxes m'hi ocultava perquè em feia por, però vam començar a jugar i és el que tens aquí ara, no? Estos tocs de quan en quan una mica mentolats, especiats de fondo de la carinyena i tal. Però quin tant per cent? Si podeu veure quin tant per cent? Entre un 30 i un 50 de la garnatxa fina que entra en joc. I llavors... Que és un 30% de la... Un 30% del 30%. És a dir, la garnatxa fina és un 30% i utilitzem un 30 o un 50... estem parlant d'un 10% més o menys, o sigui que és poc. Bueno, vaig tantejant, És allò de dir, no anem a cagar-la, ara m'entens? I llavors ens anem descobrint a poc, no?, en aquestes coses. Això és vi de finca, si has d'experimentar, fes-ho amb els altres, no? Però el vi de finca... Clar, sobretot quan això està una mica més consolidat. I llavors el que hem començat enguany, que m'agrada molt també, que encara no hi és aquí, és que un cop passat el procés de criança ho deixem 6 mesos, entre 6 i 9 mesos, reposant fudre. Per acabar d'amorosir tot l'entorn. Una mica aquesta és la jugada. Alguna pregunta? És un vi superfresc, o sigui, té molta potència, té molta estructura, un taní molt fi, però una acidesa final que t'emporta el vi, t'arrossega el paladar, no? I este toc salat que estàvem parlant. Sí, i tant. El toc salat. I tant. Espero que us hagi agradat, esteu molt calladets. Des d'aquí us he de dir que feu molt de goig. Estic molt elegant aquest dia. Moltes gràcies, Gràcies a tu. Tastarem l'últim vi, és un morenillo 100%. Abans de donar-li pas a la Marta, us explico una mica la història d'este vi o d'esta varietat. El Consell Regulador va aprovar el morenillo perquè és una reivindicació històrica des de fa molts anys a la Terra Alta. De fet, des de l'any 2008 hi havia un acord de la Comissió Rectora que intentava que el morenillo fos una varietat no només autoritzada, sinó recomanada pel Consell Regulador. Per desgràcia, tots els temes administratius van una mica lents, d'acord? I a partir de l'any passat, a partir del 2020, el morenillo ja va ser una varietat inclosa dins el plec de condicions del Consell Regulador i, per tant, és un vi que se pot comercialitzar sota l'empara del Consell Regulador. Tastarem un vi de morenillo de 2015 i dieu, ostres, si fins al 2019 o fins al 2020 no estava autoritzada, com pot ser? El Consorci d'Inspecció i Control, que és l'organisme que audita tots els cellers de Catalunya, que depèn al final dels Consells Reguladors i també de l'INCAVI, del Departament d'Agricultura, vam arribar a l'acord que una varietat tan nostrada no es pogués sortir al mercat sota l'empara del Consell Regulador perquè interessava els cellers i a nosaltres particularment ens interessava molt. Vam poder tirar atrás la traçabilitat de les finques que realment eren de morenillo, els viticultors anaven a fer el canvi d'anades administratives al departament, el departament ho anava a revisar i donava el vistiplau de que era el morenillo i no era cap altra varietat que no estigués reconeguda ni autoritzada pel Consell Regulador. I per això, avui, 2021, podem tastar un vi de morenillo del 2015 sota el distintiu de garantia del Consell Regulador de l'ADO Terra Alta.
volia fer aquest aclariment per si algú no entenia com havia anat tot plegat. Gràcies. Bueno, bona tarda, soc Marta, la enòloga de la cooperativa de Gandesa, i us faré 4 pinzellades de qui som i de com hem arribat aquí. La cooperativa de Gandesa es va fundar el 1919 per 48 famílies i gràcies a la col·laboració de tots els cooperativistes es va aconseguir construir el celler. Al 2000 es va decidir fer un canvi tecnològic dràstic per adaptar-nos als nous temps i a l'exigència per la innovació i es va fer una ampliació a una part del celler on estaven els trulls, els dipòsits subterranis on fermentava i s'emmagatzemava el vi. Aprofitant aquest avenç, també se va decidir apostar per tenir un assessor enòleg, que és el Toni Coca, el qual va saber encaminar-nos per aprofitar al màxim la qualitat i la quantitat que hi ha a la cooperativa. I de la mà d'ell se van elaborar aquests monovarietals criança, que un d'ells és el Morenillo, n'elaborem 5, 2 de blancs i 3 de negre, a partir de les vinyes més velles que tenen els nostres socis. Són vins molt exclusius i de producció limitada. Solem fer entre unes 2.000 ampolles, menys del Morenillo, que sol tenir mitja hectàrea d'un soci i en surten unes 600 ampolles. 600. Molt poques. Sí. A l'actualitat a la cooperativa són 150 socis, propietaris de 400 hectàrees de vinya i es produeixen al voltant d'uns 2 milions de quilos de raïm. L'elaboració d'este vi fermenta en les pells. Un cop acaba la fermentació es prensa en una premsa vertical per tant de minimitzar l'agressió sobre el propi vi i després se du a terme una criança en botes de roure francès del voltant d'uns 3 o 4 anys. De les botes, l'any de les botes, però la criança és d'un any. I després posterior criança en ampolla. La vinya aquesta de mitja hectàrea, saps quina edat té? És del 52, 69 anys. He estat intentant, primer de tot, aprendre una mica el que és la varietat Morenillo, perquè no hi ha massa informació. He estat mirant el llibre de l'Agències, el Wine Grapes, i no hi ha una entrada. He vist que alguns articles la relacionen amb la Mandó, que es troba a València. Hi ha una altra a la Serra de Gredos, a Madrid, Madrid, Ávila, Toledo. Hi ha una varietat que es diu Morenillo, no tinc clar si és la mateixa, de fet hi ha vins fets amb aquesta varietat. És possible que tingui un perfil similar, encara que no sé si és la mateixa varietat perquè no he trobat el llibre, llavors no s'han fet els anàlisis d'ADN. Però seria molt interessant intentar trobar més vins amb aquesta varietat per veure si de fet són el mateix tipus de raïm o poder si estan relacionats. Però és una varietat que, no sé si ho has dit, Marta, que és de cicle molt, molt llarg, es barem a finals de l'octubre. És una varietat que retén molt bé l'acidesa i per això és un comodí extraordinari pel tema del canvi climàtic. M'agradaria que es pogués replantar més, que més viticultors apostessin per aquesta varietat perquè podés el futur de la Terra Alta. Llavors és superinteressant, una varietat molt fresca, normalment té un grau relativament baix, encara que aquesta està pujadet, no sé si hi ha alguna raó, si l'anyada o... L'anyada bastant calorosa i seca, oi? Abans sí que n'hi havia més de Morenillo, però com no tenen ni color ni grau... No, clar, l'arrencaven. Sí, l'arrencaven, però el canvi climàtic vull dir l'ajuda. En canvi ara, potser aquest perfil de vi amb menys color, menys grau, és el que es busca, fins i tot. Llavors no veig per què no pot tenir una renaixença, no? Sí, ojalà. Ja n'hi ha diversos allà a la Terra Alta, no? Sí, però crec... Sí. Amb diferents... Què us sembla el vi? Jo no el posaria a la Terra Alta a cegues, perquè té una acidesa molt diferent a la de la garnatxa, no? Però té molta extracció de color, no? Per ser Morenillo. Sí. Però ha sigut per l'anyada? No, bueno, ja està... O sigui, fermenten les pells. Llavors, per això... Uns 20-25 dies estan les pells, en contacte amb les pells. Poder es va fer aquest... Perquè al no estar acceptada, quan es va fer el vi, jo no ho sé, però poder es va intentar fer
tirar més color perquè intentar passés com a Terra Alta, no ho sé, no sé si era aquesta la intenció, perquè clar, quan es va fer aquest vi eren 5 anys abans que estigués acceptada, llavors un vi sense color poder no es podia vendre tan fàcilment, no? Al final hi ha raons més, no sé, més pragmàtiques, no?, darrere de vinificacions. Què us sembla el vi? És un vi, òbviament, que ja està bastant evolucionat, té 6 anys de vida, llavors poder és una mica més difícil d'extraure el que són els tocs primaris de la Morenillo, perquè tens aquests tocs terciaris que també estan presents, però és molt interessant, no? Com la veieu? 15. Bueno, igualment la Morenillo mai ha tingut una gran fruita, una expressió de fruita superforta, per tant, que és la cosa, amb la Manzó també passa moltes vegades, hi ha una sèrie de varietats d'aquestes molt recuperades a diverses zones que el que no tens és una mica l'ausència aquesta de la presència de fruita que en tenen altres i aquí està molt més tapada i això, clar, això fa una mica ballar al cap de quina varietat és, no? Llavors és com si le busqui, ¿y qué fruta tiene? Bueno, és que potser no té tanta fruita com en tindria unes altres varietats, ¿vale? Sí, com més salvatge, com dice Laura. Sí, una fruta vermella molt de bosc, no? Sí, però que no està saps, allò que dius, no, tengo esta i esta i esta. Bueno, potser perquè aquí, sent del 2015, doncs això, tens els tocs aquí més terciaris, més... Sí, que poder tapar una mica més l'expressió verdadera de la varietat, sí. 24. Sí, bueno, 24. Per 600 ampolles, és que al final és res. Sí. Molt barat. Digues? Molt barat. Per la poca producció que fem. Sí. Al ser molt exclusives, sí. Sí. Per tant... Molt bo. Algun comentari més? Alguna pregunta? Alguna pregunta per la Marta? Sí, el fer-ho tot en negre, teniu la intenció, per exemple, però amb rosats, la terra alta ja n'hi ha... No, en principi, pel poc que hi ha, sí. Teniu perspectives de créixer en volum? Hi ha alguns socis que No poder estar... s'atreveixen a plantar el morenillo. Ojalà, però no s'atreveixen. Tiren més per la garnatxa blanca, per la carinyena, garnatxa negra, per el morenillo. A veure si els intentem convèncer. La pagueu més o la pagueu igual? Sí, en funció de la selecció, això no ho he dit també, que el Toni també, un dels canvis que ens va introduir, sí, va ser la selecció al camp de les vinyes. Depenent de l'edat, de la qualitat, de l'estat sanitari, del moment òptim de maduració, se seleccionen les vinyes en quatre seleccions. La 4 seria la top, que seria de les vinyes més velles, i aquí hi ha un plus a l'hora de pagar-les, sí. Però la Morenillo en si no té un extra de... Sí, també, perquè este soci la mantingui, com si diguem, perquè tingui un... Però si hi ha algun altre viticultor nou que vulgui plantar-la, té algun tipus d'extra també? Sí, també ho tindria, i tant. Sí, perquè per això és el camí de... Clar. I ara també estem intentant encaminar els socis productors cap a una agricultura ecològica, a veure si tenim sort, per seguir creixent i obrir-nos altres portes també, perquè si no estem molt limitats. Però és una tendència també, el que Sant Josep Vins també ho fa, no sé, Sí. dels copes estem forçant això perquè les joies és el futur, és el futur. És el futur. Sí, bueno, és el present, de fet. Clar, de fer, de dir, bueno, cuida això, t'ho paguem una mica més, però clar, conservem tot això. A mi sembla súper. Felicitats, molt bé. Merci. Gràcies a tots. No, i ara, nosaltres encantats. Molt bé. És un plaer. Gràcies, Marta. A vosaltres. En principi això s'ha acabat. Ja sé que esteu molt a gust. Gràcies. Ara, un poquito jamón, gràcies. Ara, després, fora. No sé si teniu alguna pregunta, aprofitant que encara estan els productors. Els CES estan aquí. Jo els ficaria aquí a tots perquè li féssim una foto amb l'Àlvaro. Sí, és el que anava a dir, ara ho farem. Jo només, si no teniu cap més pregunta... Bueno, jo una, sobretot per l'Àlvaro, no? Perquè entenc que has fet una inversió en aquests últims dies, no? Tastant i retastant coses de la Terra Alta, no sé quina percepció en tenies. No la coneixia massa, la regió, de fet, perquè no he tingut oportunitat de viatjar. Òbviament havia tastat alguns vins allà, però no sé per què no és una regió que no tingui més presència, almenys al mercat britànic.
encara que el Jordi em va confirmar que el 50% de la producció s'exporta. Llavors és una dada bastant important. Al final jo crec que sobretot el prestigi d'una denominació es mesura molt en quan s'exporta i a quin preu s'exporta. Llavors, sí, no sé per què no té una presència més important al mercat britànic, però jo ja ho vaig dir l'altre dia, té un futur molt clar perquè és una regió que té una identitat pròpia molt forta, amb un 80% de varietats autòctones i amb una idea molt clara d'on vol anar. Llavors això poques denominacions o poques regions de Catalunya poden presumir de tenir aquestes idees tan clares. Llavors jo estic segur que d'aquí pocs anys trobarem garnatxa blanca de Terra Alta com una nova categoria, com poder s'ha assentat, no sé, el xarel·lo del Penedès, que ja en mercats internacionals ja s'accepta com una categoria en si. Però el que he dit abans, sobretot que promocionant les varietats que estigui tot lligat a la terra, al territori. Que no sigui només promoció de la varietat en si, perquè si no qualsevol altra regió pot venir i copiar l'invento i replicar-ho. I varietats com la Morenillo, per ser tan minoritària, també tu que ho has explicat tot des d'una òptica. Sí, i tant. Sí, perquè té una història molt maca. I és molt fàcil d'explicar aquest tipus d'històries, però hem d'assumir que és res, o sigui, és insignificant en quant a superfície total d'hectàrees. Llavors, clar, s'ha d'intentar promoure la plantació tant les cooperatives com viticultors com cellers, perquè és una història molt bona, una varietat autòctona que pot lluitar contra el canvi climàtic, però clar, serà més a llarg termini perquè el nombre d'hectàrees de Morenillo ara mateix és insignificant. Et quedaràs per aquí? Sí, ja estic assentat. Sí, ja està. És que, perdona, amb el tema del Morenillo, si no m'equivoco el que vaig explicar, però jo crec que sí, la història anava perquè quan estava plantat el van arrencar perquè consideraven que no era negre i per això li deien Morenillo, perquè no tenia estructura i deia la gent de la zona. Això no és negre, no? Això és moreno. Pot ser. Morenillo no tenia... No sé. Sí, la història del Morenillo de Terra Alta ve de molt lluny. Jo us he explicat que ja fa molts anys que el Consell Regulador està lluitant perquè sigui una varietat autoritzada, però abans el quilo de raïm se pagava per unes altres característiques. Segurament no es primava tant la qualitat, sinó que es primava el color, se primava la quantitat, se primava que fes producció. El grau, sí. El grau, el Morenillo s'arrencava perquè no feia ni color ni grau. Estava madurant el cep fins a l'octubre i no hi havia madera, i dels 11 graus no pujava, i de color no hi havia manera que fes color. Els viticultors, com que cobraven per quilograu i cobraven per color, l'arrencaven i plantaven un tiro segur, garnatxes, blanques, negres, carinyenes, macabeus, que també era productiu, i que es pagava molt millor que el Morenillo. Aquesta és una mica la història d'esta varietat, que nosaltres la vam titular com la que havia de ser d'alguna manera la punta de llança dels vins negres, perquè tenim una exclusivitat pel que fan aquesta varietat. Pel que fa a la garnatxa blanca, segurament el percentatge de garnatxa blanca a la Terra Alta a nivell mundial cada cop serà menys, això algun celler ja ho ha explicat, perquè es planta garnatxa blanca per tot arreu, però sí que si pensem en garnatxa blanca hem de pensar en Terra Alta, i si pensem en Terra Alta hem de pensar en garnatxa blanca, com l'Àlvaro explicava el xarel·lo al Penedès, el Bariño Rías Baixes, Verdejo, Rueda, una mica el binomi de Terra Alta, garnatxa blanca, ens hauria d'entrar una mica al cap, que es coneix la Terra Alta ara a dia d'avui pels vins blancs, segurament, però que després d'aquí venen les garnatxes blancs, les garnatxes fines, peludes i carinyenes i morenillos. Jo, si no hi ha cap més pregunta, agrair a l'Àlvaro per segona vegada que en poc temps hem conegut bastant i hem pogut descobrir junts també una mica la Terra Alta. Agraïu-vos a tots vosaltres la participació. Estem molt contents que per fi, després d'un any i mig, poguéssim tornar a vindre a Barcelona a fer tastos presencials, veure la cara de la gent, que feia molt temps que no ens veiem i sense mascareta sembla que tots tinguéssim una altra cara. I res, estem contents de vindre aquí,
però també us convidem a que vosaltres vinguéssiu cap allà. Ara estem engegant tota una ruta del vi en el tema de enoturisme que crec que us agradaria, i moltes vegades la gent ens diu, ostres, és que la Terra Alta està molt lluny de Barcelona. És al revés, Barcelona està lluny de la Terra Alta, i per això volem i us convidem a que vinguéssiu. Res, gràcies a tots.